de vista. Veureu, per completar una mica el que deia l'Octàvia, que estic totalment d'acord, jo tampoc sóc tan pessimista, o sigui, jo crec que normalment la ideologia dominant a les societats és sempre les classes dominants, eh? Ho ha estat sempre, el que passa és que avui potser tenim una impressió de que és més fort, més apabullant, justament pels mitjans de comunicació, etcètera, etcètera, però jo crec que el nivell de consens que té el sistema capitalista avui, a més que està vivint la seva crisi, potser la més greu de la seva història actualment, que és una crisi estructural i que els propis gestors del sistema estan molt preocupats sobre quines sortides tindrà a llarg termini, si tu fas una enquesta de la població, la immensa majoria de la gent diu que aquesta societat és una merda. Però el problema que tenim no és que la gent cregui que el capitalisme és un sistema bo, just, igualitari, acceptable socialment. El problema és que la majoria de la gent creu que organitzar-se, lluitar, no serveix, que la lluita no serveix, que està perdut abans de lluitar. Aquest és el problema greu, de veritat. O sigui, la gent, està clar que tothom té la ideologia una mica que expressa la seva pròpia experiència. Si tu només has viscut una vida normal actualment, consumista, de treball, de submissió, de falta de treball col·lectiu, d'autoorganització, etc., sense experiències de lluita, difícilment tindràs una ideologia diferent a la dominant. No? Jo crec que la gent canvia a través de l'experiència, a través de la lluita. I això veus experiències revolucionàries i la gent es transforma en la lluita. És a dir, la gent té una concepció abans de lluitar i en té una altra després, i la gent pren consciència social o anticapitalista a través de la seva experiència, majoritàriament, però després hi ha les petites minories que en aquest sentit jo sí que reivindico el concepte, no som l'avantguarda, sinó que les avantguardes existeixen, sempre hi ha petites minories que dinamitzen les coses, tenen més consciència i ajuden a prendre consciència als altres, i aquestes minories, jo crec que la tasca de preparació de consciència anticapitalista és fonamental, perquè quan hi ha lluites que esclaten, la gent madura més ràpid quan té al costat algú que aporta una experiència, aporta una memòria històrica, etc. Perquè a més no sempre ha estat igual. O sigui, avui ens podem desesperar sobre la situació de la classe obrera d'Espanya, però tu mires enrere, aquí la classe obrera era una altra història, fa 30 anys, o 40 o 70, i havien tingut la classe obrera més revolucionària d'Europa Occidental. Què hem de fer? O sigui, jo crec que el debat és què hem de fer per reconstruir el moviment social, el moviment obrer, i per tornar a tenir una classe obrera tan radical i tan anticapitalista com la que havien tingut en el passat. Jo crec que aquests són els elements de reflexió que hem de fer, i si fem servir el retrovisor per mirar enrere és per veure quines experiències ens ajuden a orientar-nos en aquest sentit. I el tema del programa, que lliga amb el que deia la companya, els temes de programa, ningú pot tenir la pretensió de tenir un programa d'una societat ideal. I a més, i això també lliga amb el debat de l'individu i societat, jo crec que no hem de pensar una societat sense classes en una societat totalment harmoniosa, idíl·lica. Jo crec que sempre hi haurà conflictes, controvèrsies, debats, en qualsevol societat encara hi hagi classes socials, i jo crec que és saludable que sigui així, perquè a més una societat emancipada serà una societat més pluralista, amb més punts de vista, amb més riquesa cultural, més punts de vista, etc. Ara bé, jo crec que la tasca nostra és pensar que quins són els criteris de la societat que volem. És a dir, no si les etiquetes, si comunista, que si llibertària, quins han de ser els criteris que han de regular una societat sense classes? La màxima igualtat, la màxima autogestió, quin grau de centralització de l'economia, quin grau de descentralització, quin nivell de planificació, quin nivell d'autogestió, quin tipus de propietat col·lectiva per evitar justament l'estatalització total i els seus perills burocràtics. Però també la descentralització total pot ser el caos econòmic. I aquí alguna experiència tenim a la Revolució Espanyola d'aquest tema. És a dir, que jo crec que hem de mirar enrere per veure quins criteris generals, no per tenir pretensions de tenir un programa acabat, però sí tenir uns criteris clars. Jo crec que la qüestió, si hi ha i amb això acabo, si hi ha una gran lliçó de les experiències del segle XX, és que sense la màxima participació, sense la màxima democràcia, aquí també hi ha un debat, amb democràcia i autonomia, sense la màxima participació, democràcia, en la presa de decisions, no hi pot haver una societat sense classes, no hi pot haver socialisme sense democràcia, però és que tampoc hi pot haver democràcia sense socialisme. El problema de la democràcia actual, la democràcia burgesa, no és només la naturalesa repressiva, els límits de la democràcia delegada, etc. Són les desigualtats socials enormes. El fet que un milionari es pot comprar 3 televisors, 2 diaris, menjar el coco a la majoria de la població, demostra que és una democràcia de pacotilla. Però el problema és, hem de tenir un sistema el més democràtic possible. És a dir, i això també les organitzacions socials, jo crec que són necessàries, els partits, els sindicats, les associacions, etc. Crec que són necessaris, i s'han de complementar d'alguna forma,
han de poder conviure democràticament, però la qüestió del control dels elegits, el control dels òrgans directius, la revocabilitat, tots aquests elements són importants per evitar la burocratització. I la burocratització ens pot afectar marxistes, llibertaris, etc. etc. Jo crec que tots aquests elements són qüestions que ens han d'ajudar a orientar la nostra tasca militar. Podrías hacer una diferencia cuando me hablas de autogestión y planificación. ¿Qué diferencias estás viendo ahí? Porque al fin y al cabo la autogestión es una planificación. Sí. La diferencia que hacemos una planificación de abajo arriba. Sí. Y lo que tú llamas planificación. No, planificación. O sea, para mí la diferencia. Para socialismo... No, me refiero a la autogestión, ¿no? Tradicionalmente se ha concebido más a nivel más local, a nivel de empresa o a nivel de municipio, más que a nivel estatal, que planificación en la medida en que sea un plan económico general discutido democráticamente y que haya diferentes alternativas sobre prioridades económicas. Autogestión es autogerirse de abajo arriba, y planificar puede planificarse de abajo arriba también. Sí, es cierto. Pasa que cuando uno marxista habla de planificación, yo ya lo estoy interpretando como una planificación del Estado. Sí, es decir, de las grandes opciones económicas a nivel nacional. O sea, que para los socialistas revolucionarios la autogestión no sirve para la gran... No, se complementa, es decir, la autogestión, tú puedes tener unas prioridades de gestionar tu empresa, tus prioridades económicas a nivel local o a nivel más concreto, pero luego necesitas un plan general sobre prioridades económicas que sea discutido democráticamente. Que puede ser autogestionario. Bueno, sí, no digo que no. Pero hay que salir de las palabras, ¿eh? Porque es muy fácil decir... No, Octavio, déjame un momento, Octavio. Es que, a ver, queramos o no queramos, estamos marcados por palabras. Sí, pero... Llevamos 50 años luchando, entonces las palabras... Pero a veces las palabras... Como dice el refrán castellano, el gato caldado del agua fría, sí, huye, ¿no? Sí, pero detrás de las palabras hay conductas, hay hechos. Y es eso que es importante mirar, ¿no? Claro. Entonces, no es suficiente con decir ciertas palabras, porque no solamente porque estemos escaldados, pero tenemos que estar escaldados. Sí, pero también nosotros, dentro de lo que es el campo anarquista, detrás de esas palabras ha habido conductas muy autoritarias. Acabo de hacer para el Rojo y Negro de esta semana, o de este mes, un comentario sobre un dictamen que se tomó en el año 1959 en el exilio por la CNT, que se llamaba de responsabilidad militar, en la que el interés de la organización debe pasar por encima de todo lo que son las interpretaciones del derecho a la autonomía dentro del anarcosindicalismo, y la posibilidad de que para defender la unidad de la organización, si es necesario, la exclusión de los que no compartan ese criterio, pero criterio decidido por el que tiene el comité. Es decir, que dentro de lo que es una concepción de una ética libertaria, se han llegado a posiciones autoritarias, extremas y absurdas. Entonces, como eso se ha vivido, y todavía se sigue desgraciadamente viviendo, porque hay el sectarismo, y que quizás no todos somos capaces de excluirlo de nuestra mente, el problema es olvidarnos de esas diferencias y de ir a lo que es esencial, que esencial es dentro de la situación actual. ¿En qué medida los que piensan que este sistema debe de ser cambiado y que se hacen, digamos, los portavoces de todas las luchas anteriores por ese cambio, podemos ser más o menos eficaces para que ese cambio avance? Entonces ahí yo creo que hay que aceptar el hecho de que haya esa pluralidad de intervenciones, porque cada uno de nosotros no solamente tiene el deseo de que la situación cambie, sino que tiene el pensamiento de que lo que él hace es mejor que lo otro. Entonces es conceder al otro ese mismo derecho. Eso es fundamental. Entonces, termino con eso, es que si no somos capaces hoy de aceptar ese cambio que en el seno de la sociedad se está dando, de que hay montones de gente que ya no quiere pasar dentro de las organizaciones clásicas importantes, que actúa al margen,
y no hay que verlos como enemigos, son, están actuando por el mismo cambio que nosotros. Entonces, lo que hay que luchar es contra ese sectarismo de pretender que uno, o su sector, o su grupo, es el que sí lucha por el cambio y que los otros no. Él ha dicho, los partidos, todo, todo es necesario. Yo no creo que sea necesario, pero es, existe. No podemos hacer abstracción de ellos. Y no lo podemos negar simplemente diciendo que están al servicio del capital, etcétera, etcétera. Lo que es fundamental, ellos llenarán su cometido. Serán o no serán, y los hechos lo demostrarán, útiles para la transformación social, ya lo veremos. Por el momento creemos que no, porque están más o menos manteniendo el sistema. Pero a lo mejor, no lo sabemos. Dejemos que funcione y actuemos en lo que sí podemos, que es en la base de la sociedad, despertar ese grado de conciencia en la medida que encontremos gente que resiente y convive y comparte nuestra manera de pensar y de actuar. No para imponer, y te digo, para garantizar esa autonomía, eso es fundamental, y de ahí vendrá la posibilidad de que haya una planificación que sea realmente autogestionaria. Porque las necesidades de toda la humanidad no pueden ser resueltas simplemente por cada grupo. Tiene que ser cada grupo que tenga la posibilidad de exponerlas a los demás y que en su conjunto se busque la solución de todo el problema, es que no sea en favor de un sector o de un grupo determinado. Y para eso se necesita garantizar una acción democrática de las decisiones. Y eso es importante en la medida que las conciencias individuales sean capaces de defender su individualidad. Y eso es fundamental. Además, sería tiempo también de realizar que los que van a cambiar la sociedad no somos nosotros los de Guerrero, sino que hay que cambiar, pero con todo el mundo. Con todo el mundo. Los que están conformes, los que no están conformes, con mi vecino, con, digamos, es que voy a decir, bueno, a ver. Jo he sigut sempre un treballador i militar tota la meva vida, i encara en certa manera, però quan ja no. I penso que per canviar les coses no es podran canviar de la forma en què s'espera o que es pretén, i tampoc arribarem fàcilment. Difícilment aquesta situació idíl·lica de planetària entre tots els seus germans. Sí, escolteu, això pensem un cas. Sí, el que hi ha és que es parla molt, es discuteix molt, hi ha grans disputes, grans conversacions, però pràcticament què es fa a la pràctica? Es parla de que un dia hi haurà l'assemblea obrera la que decidirà. Molt bé. Però jo hi he estat sovint confrontat amb problemes a dins de l'empresa i sempre he pogut comptar amb les assemblees per fer les coses que s'han fet amb assemblees durant tota la meva vida militant. I és l'única forma en què es pot esperar que un dia a les empreses es trobi el recolzament necessari, la formació necessària, l'educació necessària, si a dins de la pròpia empresa hi ha militants que parlen, que expliquen, que discuteixen i que els hi fan veure que les coses es poden canviar al moment en què ells diguin prou. I jo penso que l'essencial avui dia és aquest treball, i ho serà durant bastant de temps, em sembla, no serà passat demà que les coses canviaran. És a dir, que és el treball dins de les empreses el que permet poder comptar un dia, en certa mesura, els bolxevics van fer-ho així, a la seva manera, i quan van fer ja tenien molta aquest, diríem, marc de dirigents, ell ho ha explicat des d'en Beixó,
I per què al final això va acabar malament? I a vegades ha parlat, es confon el marxisme amb el que va passar a la Unió Soviètica. El marxisme de Marx ja va dir que ell el que veia com la futura dictadura del proletariat era el que havia passat a la Comuna de París. Perquè allà els delegats eren elegits i revocats el mateix dia, si convenia. I això és el que ell va veure, que podria ser una imatge, com que podria ser una forma d'organització controlada, sense burocràcia. Si el Marx ja no ho veia com una burocràcia, la revolució. Això va venir després, i escolta, també el marxisme s'ha utilitzat també per ridiculitzar moltes coses. És a dir, jo penso que a Cuba el pitjor ha estat que no hagin fet la revolució no tal com venien, perquè no eren marxistes, Castro no era marxista. Es va convertir, com moltes converteixen en una religió a l'hora de parar la mà. I el Castro era catòlic i tot, que es presentava com una, clar, que volia doncs, la llibertat i que la seva pàtria, la seva població visqués més bé. Però si les coses han anat malament, és sobretot perquè els Estats Units els escanyen. Tot està, collons, allà no, depenien d'una monocultura, el sucre, el tabac una mica. I es van trobar que només hi havia la Unió Soviètica que per guanyar-los no els comprava el sucre i ells estaven ja ofegats. Però és que la llàstima és que no vagin a aprofitar el moment de la presa del poder que el van prendre molt legalment, tot el poble al darrere, per donar un exemple, perquè era un poble que havia patit molta gana. Les lluites estan molt putes, totes les dictadures que va arrossegar en el segle fins que va arribar la revolució castrista. No vaig aprofitar aquell moment per dir, vieu, des d'ara, fora punyetes, aquí comencem a llaurar, comencem a cultivar tomàques, cebes, espanagues, patates, arròs, tot el que faci falta, i després a ballar el mambo. És a dir, donar un exemple a l'Amèrica Llatina que es podia fer, aprofitar una mica el que es feia allà, el que es cultivava allà, que tots estan, tots depenen dels Estats Units, de Sud-Amèrica. Era per donar un exemple de que es podia canviar. I això no ho van fer. Quan de fet això van continuar amb la monocultura. La monocultura els va portar als braços de la Unió Soviètica. I no va impedir que els Estats Units continuïn encara avui esprenyent el collà. I això el pitjor també. Això també fa molta mal, Sí. L'estalinisme, per què va venir també? Perquè van quedar sols les revolucions que s'esperaven a Alemanya o a Hongria, i ja va dir que no es van produir, es van quedar sols. I aquest aïllament va portar l'estalinisme. I també el boicot, la guerra civil, i la guerra de el boicot també es va fer, allà, i això va degenerar. És a dir, per tornar a l'essencial. Per tornar a l'essencial per mi és el treball que es pot fer als militants revolucionaris, comunistes revolucionaris, perquè el comunisme es reivindica, no s'amaga, s'amaguen els que no han sigut mai els comunistes, han sigut estalinistes, comunistes no, aquests l'amaguen, nosaltres, jo no. De la mà del comunisme revolucionari. Però el treball és el treball.
dins de la classe obrera i envers la classe obrera, envers ningú més. Si hi ha una possibilitat un dia de poder trobar un recolzament dins de la nostra classe, que és la classe obrera, el proletariat, per mi continua siguent. Encara que avui dia també es digui que ja no hi ha classe obrera, que ja no hi ha... Tot això també es diu, no? Però encara que digui això, sempre pensaré que tot dependrà de la influència que una organització concentrada amb el treball a favor de la classe obrera, si aquesta organització fa això i troba dins de la classe obrera una implicació, una presència contínua de cada dia, dins del treball, això podria pot donar una possibilitat pràctica. Molta més, de moment, està bastant fotut.